Hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. La CUP Tortosa ha presentat una proposta de mínims per donar suport al projecte de pressupost municipal per al 2022 que el govern de Junts i el PSC estan preparant. El portaveu de la CUP, Sergi Arnau, ha detallat que presentaran propostes com l'eliminació de partides destinades al bisbat i la modificació de l'IBI perquè l'Església pagui pels seus immobles. El compromís per iniciar el procés de recerca de terrenys perquè es pugui construir un nou hospital a Tortosa o deixar d'autoritzar la celebració de correbous als pobles i EMDs del municipi. Al ple de l'Ajuntament, la CUP és l'únic grup municipal que s'oposa a la celebració de correbous i voldríem que es deixessin de celebrar. De fet, no s'han celebrat durant la pandèmia i no ha suposat cap drama, no? Per a la ciutat i per als seus pobles, i entenem que és una pràctica que hauria de deixar-se de celebrar i que l'Ajuntament no financés, evidentment, cap partida pressupostària pugui anar destinada a això. D'altres propostes són la creació d'una llar d'infants municipal de 100 places amb un cost anual de 150.000 euros, l'ampliació del parc d'habitatge públic de lloguer amb una inversió anual de 500.000 euros durant 4 anys, l'increment de la partida per la millora de camins rurals o la creació d'una oficina municipal d'escolarització. Arnau insisteix que cal donar un gir imprescindible a les polítiques del govern municipal. Insistim que es tracta d'unes propostes de mínims per a tirar endavant el pressupost. Per a nosaltres signifiquen un gir imprescindible en determinades polítiques del govern municipal, que és, com ja he dit, necessari per a que la CUP pugui donar suport als pressupostos municipals de l'any 2022.